dirigim al sector industrial, que històricament la dona ha estat molt poc visible. Tenim professions molt tècnico-científiques que des d'allà a l'etapa de formació ja estan poc representades. Les dades de la indústria química, per exemple, diuen que el gruix laboral de les dones representa només un 32%. Nosaltres tenim un 44% de dones a la nostra organització i, a més, un percentatge similar en llocs de directius. Hem vist campanyes com Mujeres con Química o fins i tot La Mujer y la Geología, que són xerrades on nosaltres hi hem participat. També hi ha enginyeres de la nostra companyia que fan xerrades en escoles per dir com és una dona enginyera i què significa. També hi ha un cert coaching per a aquestes directives perquè sàpiguen liderar i es promocionin molt les seves habilitats. I finalment nosaltres fem una petita aportació, un gra de sorra, amb l'ODE justament, que és que estem fent un manual de llenguatge per utilització per les empreses privades, perquè s'ha fet moltes coses de guies el que és l'empresa pública, però volem fer-ho per l'empresa privada. El món industrial, empresarial, en un futur no massa llunyà, s'avaluarà l'empresa per la seva capacitat de tenir diversitat, per la seva capacitat d'innovar. La innovació ens ajudarà a adaptar-nos a qualsevol adversitat, com hem vist ara amb el Covid. I perquè hi hagi innovació es necessita diversitat, es necessita la dona. Sense la dona no hi ha diversitat.